Benvingudes a Sueca Televisió. Avui és dimarts 26 d'abril i comencem l'informatiu amb imatges de la gimcana de benestar emocional que va tindre lloc la passada setmana al Casal Jove. Aquesta acció, impulsada des del Departament de Salut de la Ribera, està destinada als joves i pretén detectar què els agrada fer i què els fa sentir bé en el seu temps lliure. Veurem també imatges del campus Triesport, que va concloure divendres passat. Es tracta d'una de les propostes municipals adreçades a la conciliació familiar, destinada a que els xiquets i xiquetes puguen practicar esport i gaudir de la convivència durant el període no lectiu de Pasqua. Els contarem també en què consisteix el primer concurs d'arròs alliprat d'Anguila. Se celebrarà així a Sueca la pròxima setmana i comptarà amb la participació de més d'una vintena d'empreses locals amb la intenció de visibilitzar i fer créixer l'oferta gastronòmica i turística de la nostra ciutat. I acabarem avui amb música, la que podran escoltar al Festival Sueca Sona, que enguany arriba a la seva 20a edició. Comencem. L'Ajuntament de Sueca, a través de les regidories de Joventut, Sanitat i Benestar Comunitari, ha posat en marxa la Gincana Jove de Joventut i Benestar, dedicada al benestar emocional. Aquesta acció, impulsada des del Departament de Salut de la Ribera, ha constat de diferents activitats amb l'objectiu principal de traçar un mapa amb els joves de Sueca per identificar de forma conscient el que els agrada fer i el que els fa sentir bé en el seu temps lliure. Finalment, aquest mapa juvenil es farà arribar al centre de salut en tots els seus nivells com a indicador per als professionals que puguen ajudar els joves a integrar-se en allò que els agrada, tal com ha explicat la regidora de Sanitat i Prevenció Comunitària, Estefania Requiani. La finalitat és crear, diguem, dues vessants. D'una part, detectar les necessitats que tenen els joves avui dia i que els aporta benestar emocional, i d'una altra banda, realitzar un mapa on tindrem diversos actius, per a que la gent ho comprenga, seran, per exemple, dins de pintura, doncs tindrem un grup de joves que van a pintar, que estaran assabentats d'aquest projecte i que si arriba a tant atenció primària com al metge de capçalera, com a psicologia, psiquiatria, qui siga, un menor amb necessitats especials i li se preguntarà, tu què t'agrada fer? A mi m'agrada pintar. Doncs que tinguem un grup dins de l'Escola de Pintura Sueca de joves, format per joves, que estan formats i assabentats de que formen part d'aquest projecte i tenen que acollir a aquests joves amb diverses necessitats, un poc per ajudar això, a que tinguin eixida, tinguin coses que fer, tinguin un poc més de suport per part d'altres joves i que els ajudi, doncs, a integrar-se, a soltar-se i un poc a, doncs, tirar-me aquest problema que a tots ens toca al cor, que tots tenim o coneguem menors i que, doncs, han atravessat ara l'època de pandèmia i demés, i tot això, doncs, és per ajudar en aquest sentit. A través de diverses propostes i reptes han gaudit i après coses positives sobre ells mateixos i al temps han descobert altres aspectes de la vida quotidiana desconegudes per a ells i elles fins ara, com llocs nous del poble que fins avui desconeixien. L'activitat d'avui concretament és detectar quines són aquelles coses que ens aporten benestar emocional d'una banda, i d'altra, en la segona part, diguem, de les activitats que es faran avui, s'han creat diferents grups on faran una gimcana de diferents activitats on hauran d'interactuar, s'han fet grups barrejats perquè, doncs això, perquè es coneguen, perquè perguin la vergonya i s'atrevisquen a parlar amb un desconegut, jove o el que ells, i la segona part de l'activitat d'avui serà crear aquest mapa d'actius, convocar-los per a la següent activitat, que serà el dia 14, faran una jornada de tir d'arc on se'ls citarà per la següent, i així anar creant aquest mapa i anar un poc formant els grups, aquests que comentàvem, de joves per acollir els altres joves, i pues, quan ho diguem tot conformat, fer la devolució, tant als joves que participen, que rebran un diploma acreditant que han participat en aquest projecte,
com a, pues, a tota la part de sanitat, perquè pues, puguem fer ús ja de tot el mapa d'actius joves. Per la seva part, Gemma Navarro, regidora de Joventut, ha manifestat que la resposta positiva per part de l'Ajuntament en el moment d'arribar-los la proposta no es va fer esperar. Al mateix temps que la regidora de Sanitat ha recordat que la pandèmia ha sigut especialment preocupant per als joves. Pense que ha sigut una cosa molt important de dur endavant i que esperem que, bueno, que siga fructífera i que servisca per a conèixer, no, una miqueta més tota aquesta afectació que ha tingut la pandèmia i que té, bueno, les característiques socials i culturals, no, que estem tenint en la nostra societat de cara als nostres joves i adolescents, per al seu benestar emocional i previndre tot tipus de malalties de caràcter mental. Navarro va tindre paraules d'agraïment també per al Consell de la Joventut, col·lectiu que està implicant-se en tots i cadascun dels projectes de la ciutat. És un col·lectiu que també està implicant-se molt en aquests projectes. Era una preocupació també d'ells que l'any passat es va reflexar en aquesta moció que fèrem el dia de la joventut, que la treballàvem de manera conjunta, tant des de l'Ajuntament com des del propi Consell. I per tant, doncs, bueno, tota suma fa paper i esperem que ells també puguen treure molt de rendiment d'aquest projecte i puguen també llançar-ho i traslladar-ho també a tots els nostres joves del poble. La nova acció d'aquest projecte jove està previst que es porti a terme el pròxim dissabte 14 de maig. Una vintena de xiquets i xiquetes en edat escolar van poder gaudir del campus 3 Esport durant les vacances escolars. El campus ha consistit en la pràctica de diferents modalitats de jocs esportius i tradicionals, com el bàsquet, futbol sala, quidditch i flag futbol, entre altres. El campus consisteix en passar 3 dies així, al pavelló de Sueca, i jugar a tot tipus de jocs. Hi ha jocs populars i tradicionals que tot el món coneix i que es juguen a les escoles i que han jugat els pares tota la vida. Jocs tipus esport, però més adaptats a les seves característiques i variants. I també han fet una sèrie de tallers, com, sí, una sèrie de tallers com creació de malabars, han també, sí, han fet globoflexia, han fet gosseig, han fet espases, han també han xotat a xapes i les han decorat ells, i en això consisteix els 3 dies. Aquesta iniciativa, que parteix de la regidoria d'esports de l'Ajuntament de Sueca, es posa en marxa 2 vegades a l'any, coincidint amb els períodes vacacionals escolars de Nadal i Pasqua, per a facilitar a les famílies la conciliació laboral i familiar. Sempre fem diversos dies en Nadal i després en Pasqua també fem el triesport de Pasqua per a que els xiquets puguen vindre a practicar l'esport tot el matí i puguen les mares i els pares anar a treballar i conciliar la vida laboral familiar. I res, molt contenta. No han vingut molts xiquets, però bé, encara que siguin uns quants, d'això se tracta, de que practiquen l'esport mentre estan de vacances. En aquesta ocasió no s'han realitzat competicions i s'ha apostat pel joc i l'esport com una activitat lúdica i de germanor. Divendres passat al matí, tots els xiquets i xiquetes participants van rebre un diploma personalitzat per part de la regidoria d'esport al poliesportiu municipal, espai on es va desenvolupar el campus durant 3 dies. En acabar aquest espai informatiu podran veure un reportatge més complet sobre aquest campus. Serà el nostre programa 100% Esports. El pròxim dilluns 2 de maig, Sueca celebrarà la primera edició del concurs d'arròs a llipebrat d'Anguila, en la masia El Teular. Aquest esdeveniment, que es va gestar ara fa un any, pretén retre un homenatge al costumisme culinari local, sumant-se així a celebracions com la del concurs internacional de paella valenciana de Sueca, que té lloc en setembre.
Més de 20 empreses locals, juntament amb la marca València Turisme, col·laboren en aquest esdeveniment que reunirà 21 participants, tots ells de la Comunitat Valenciana, atorgant 3 premis consistents en un diploma acreditatiu i una dotació econòmica de 1.500, 750 i 400 euros per al primer, segon i tercer classificat respectivament. Tots els restaurants participants han sigut escollits per l'organització, tot tenint en compte el seu currículum professional i el bon tracte dels arrossos que ofereixen als seus respectius establiments. La presentació dels arrossos al jurat començarà a la una. El periodista local i crític gastronòmic Carles Galletero dirigirà el concurs en l'acte de lliurament de premis i serà l'encarregat de comunicar-ne els guanyadors. El jurat del concurs estarà compost per persones expertes, xefs de diferents restaurants valencians i presidit per Adolfo Cuquerella, xef del restaurant La Granja de Sueca. A la celebració d'aquest concurs li seguiran les jornades gastronòmiques Som més que arròs, gaudeix-nos, que es desenvoluparan tant en restaurants locals com en establiments de cullera que pertanyen a l'Associació Artesans de l'Arròs. En aquestes jornades es promocionarà tant la gastronomia com les opcions turístiques que reuneixen aquestes dues ciutats. Parlem ara de l'oratge. Entre ahir i demà, entre el sol i la pluja, tindrem avui un dia de transició. No plourà, però tindrem el cel més carregat que ahir. Els núvols es faran més abundants amb el pas de les hores i fins i tot no podrem descartar que es registri alguna gota per l'interior durant la matinada. Les temperatures marcaran valors semblants als d'ahir. La nuvolositat serà abundant demà dijous. Apenes tindrem alguna ullada de sol durant el matí per quedar de seguida el cel cobert amb pluges que avançaran des de l'interior cap a la costa. Algunes podran ser d'intensitat moderada o forta allà on es formen nuclis de tempesta. Les temperatures no patiran canvis o pujaran un poc per la nit, mentre que durant el dia baixaran entre 2 i 4 graus. Seran dijous i divendres els dies de més inestabilitat. L'embossament d'aire fred se'ns aproparà donant-nos un parell de dies grisos i plujosos. Caldrà seguir amb atenció les previsions perquè tot indica que les pluges podran ser localment intenses. Dissabte rebrem el cap de setmana amb els braços oberts en recuperar el sol i notar com de seguida pugen les temperatures. El Festival de Música Sueca Sona arriba enguany a la 20a edició. El cartell es pot trobar ja a les xarxes socials. La cita musical arrencarà el pròxim divendres 29 d'abril a partir de les 7:30 de la vesprada amb l'actuació de Xavi Fos al Parc de l'Estació, Joel Mañez a la plaça de l'Ajuntament, la formació de Jonis a la placeta Fonda i Laura Saxo al pub Quatre Copes. Continuarà dissabte dia 30 amb les intervencions d'Espai de Skits, Bullets, Els Tendres, Fider i GK, Nudo Windsor i DJ Mike, que actuaran a la plaça del Casal Jove a partir de les 6:30. Amb el darrer videoclip de Joel Mañez, nosaltres ens acomiadem fins demà. Que passen molt bona vesprada. Adeu. No passa res. Somni americà, autovia infinita.